Bé, avui, 25 de desembre del 2021, potser serà una miqueta difícil gravar perquè em van arribant missatges i alguna trucada i sense voler he hagut de deixar de gravar el vídeo anterior, però per no tornar a començar, continuo i si no els puc enllaçar l'un amb l'altre seran 2 vídeos seguits, no passa res, primera part i segona part. I bé, el que us explicava, que... Ui, el Black està content. El deixo suelto per aquests camps perquè s'ho passa molt bé i el que fa és que és olorar i buscar conills, però només els olora i els empaita una mica i prou. Ja mai ha arribat a agafar-ne cap ni el deixaria. I bé, doncs aquí estem, anar seguint a la vida. I aquest any, realment, més que mai de donar gràcies de fer anys, perquè a la primavera em van diagnosticar un càncer de colon recte. Ja feia molts mesos que tenia símptomes, però no eren els símptomes exactes d'un càncer de colon i per això no pensava pas que ho tingués. Havia buscat informació i no coincidia tot, només alguna cosa. Llavors, com que estàvem amb la pandèmia, perquè això va ser a l'estiu de l'any passat, doncs trucava al cap i em deien, bueno, doncs potser és tal cosa o tal altra, bueno, anem fent. I van anar passant els mesos fins que al desembre, just fa un any, vaig demanar hora telefònica amb el metge de capçalera i me la van donar pel 5 de gener. I llavors el 5 de gener li vaig dir al metge que no podia ser això, que m'ho miressin tot bé. A part em van fer també alguna altra prova i sí que va haver alguna miqueta de símptoma, em van trobar sang oculta i llavors ja és quan van dir fem una colonoscòpia. Per a finals d'abril. I recordo que a principis de febrer vaig anar al metge i li vaig dir doctor, no pot ser fins a finals d'abril perquè jo estic fatal, no ho podríem adelantar? I llavors em va demanar visita ràpida i el 10 de març ja em van fer la prova i em van veure que tenia un tumor. Em van dir, pot ser bo o dolent, però un tumor hi és i molt gros. I llavors ja el dia 17 ja vaig tindre el resultat amb el doctor, amb l'especialista de Lleida, que em van dir que era dolent, i em van dir, vinga, doncs ara ja s'engega l'engranatge, que has d'anar a oncòleg, a radioteràpia, bueno, tots els especialistes a cirurgià, i des del 17 de març d'aquest any que som ara, doncs ja que es va engegar tot l'engranatge, i a l'abril, el 12 d'abril, em van començar la quimio i ràdio, que ho vaig fer 6 setmanes seguides, quimio i ràdio. Em van posar una PIC, que és un catèter perifèric que et va fins al cor, i per allà m'hi posaven la quimio, perquè aquella primera tanda no va ser a l'hospital, sinó que jo anava els dilluns a l'hospital, em posaven un infusor, que és com una bosseta que la portava penjada amb una ronyonera, connectada al catèter, i poquet a poquet anava deixant anar la quimio 24 hores seguides durant 5 dies a la setmana. I a part d'això, baixava cada dia a Lleida a fer ràdio, perquè es veu que el tractament és que la ràdio és més efectiva quan portes la quimio posada. En aquest cas, és aquest cas de tractament. I bé, em van fer això, 6 setmanes. Llavors, quan ja es va acabar, al final van ser 5 setmanes, 5 per 5, 25 o 26 sessions. I quan ja es va acabar, al juliol em van operar, el 19 de juliol. L'operació va anar molt bé, tot va anar força bé, i el 17 d'agost ja em van tornar a fer quimio perquè és una quimio preventiva. I ara, des del 17 d'agost, estic fent quimio, que precisament demà passat, el dia 27, faré l'última sessió. I l'última sessió han sigut 8 sessions després d'operar. I bé, ja m'ha dit l'oncòloga que sí, que ara ja s'acaben les sessions i al gener-febrer tindré els 2 mesos plens de proves i si tot està bé ja hauré acabat la quimio per sempre. Per sempre, esperem-ho. I jo confio que sí. Llavors, a part de l'oncòloga, d'altra banda tinc el cirurgià, que és el que m'ha de tornar a connectar l'intestí, perquè bé, m'han fet un foradet aquí a la panxa i porto una ileostomia.
I llavors ara, en poc temps, em tornaran a connectar l'intestí. I bé, i ara a finals de mes també és com una cosa poètica i bonica que acabo de fer 54 anys, s'acaba l'any i s'acaba la quimio i s'acaba una part del procés de curació. També ho trobo força poètic, la veritat. I bé, després sí que faltarà l'altra part dels intestins, però jo crec que serà de cara a la primavera i llavors farà un any de la detecció del càncer. Ara estic neta de càncer, neta del que se sap, per això m'han fet la quimio, per si a casa hagués quedat alguna coseta. I bé, per això no volia explicar, vull dir, si ho he explicat és perquè ha vingut una miqueta a cuento de dir que sí, avui és el meu aniversari, 54 anys, i l'any en què més ho veig clar que l'important és que estem vius i que és important agafar-nos les coses bé. Això ja fa anys que ho estic veient i anar fent, anar tirant. També m'ha servit molt aquests últims anys per trobar pau i tranquil·litat d'esperit. M'ha servit molt no tenir massa expectatives amb segons què i acceptar molt les coses tal com venen i trobar la il·lusió en les coses de cada dia, que això ja ho tinc des de petita. Des de petita he vist la il·lusió i la vida amb cada cosa. Sempre recordo la padrina Tereseta, precisament la dona del padrí Joan, el que ens va portar a l'hospital a que pogués néixer. Doncs la padrina Tereseta, ella sempre em deia, la vida és maca, Belén. Ella em deia Belén, perquè jo em dic Anna Belén, com explico en un dels vídeos. Potser el de fa pocs dies. Però sí que sempre dic Anna perquè ho trobo més curtet i ja m'està bé. Doncs sempre em deia, la vida és maca, Belén. Només és aixecar-te al matí, obrir la finestra i ja veuràs que la vida és maca, sempre. Sempre val la pena viure-la. I és una ensenyança de vida que realment m'ha quedat. No sé si perquè ho he sentit a dir des de petita, i m'ho deia la padrina quan era petita, o potser jo ja ho portava dins. Jo penso que ja ho portava dins. Una mica com ella, i com la seva germana, la meva iaia, la iaia Núria, que també era molt positiva, molt. I la padrina Anita, la mare del meu pare, per l'altra banda, era una persona també molt, molt treballadora i que anava sempre tirant endavant, passés el que passés. I llavors suposo que aquesta ensenyança que sense voler et va impregnant. És a dir, no és una cosa que diguin ara hem d'inculcar això als nets, però sinó que amb l'exemple la vas vivint dia a dia i et va fent com a persona, no? Però bé, i em referia a tot això perquè, a part de la meva malaltia ara d'aquest any, fa molts anys que tinc altres coses, fibromialgia, fa moltíssims anys, detectada des del 2013, però abans ja en tenia. Això va ser un camí molt dur, i en parlaré un altre dia una miqueta, perquè no em vull pas recrear amb res negatiu, però sí que les coses també es poden dir, i es poden explicar i se'n pot parlar perfectament. I a part la malaltia del Pol, que també és un altre tema, del meu fill petit, que és un altre tema també que ha sigut molt dur, això és el més dur que m'ha passat mai a la vida, i altres coses, però sí que al final dius, bueno, va, doncs mira, va, anem fent, anem vivint, i ara mateix molta gent està en família, altra gent no, perquè aquest any hi ha el coronavirus igual que l'any passat, però si no fos pel coronavirus, aquests dies són dies de molta gent, de família, de regals, d'il·lusió, fins i tot de crits d'alegria i d'emocions exagerades, autèntiques, clar que sí, bé, en tots els casos gairebé, però d'emocions molt exagerades, no? I en canvi, doncs, els meus Nadals, ho dic així en plural perquè em refereixo a tots, si no ja sé què és el Nadal, no? Doncs els meus Nadals, els meus aniversaris, no han sigut mai grans èxtasis ni grans alegries, mai, ni des de petita, sempre ho han fet tot molt tranquil·lament i poquet i anar fent. I per això jo ja estic acostumada. Ara molta gent ho està passant fatal pel coronavirus perquè no es poden reunir tots, perquè alguns no es poden moure de casa,
per les circumstàncies, perquè falta gent a les taules, però com que jo ja ho he tingut sempre, una miqueta d'aquestes mancances, jo i molta gent, evidentment, ja no ho trobes tant a faltar. La part bona de les petiteses de la vida és que ja estàs acostumat a les petiteses i ja no necessites grans coses. Però bé, també és bonic que hi hagi grans coses de tant en tant, i tant que sí. De totes maneres, anem agafant el que ens ve. I com vaig dir en un vídeo, aquí seguim trepitjant merda, però és que la merda que serveixi per adobar i per fer uns bons fruits. Que tingueu tots molt bon Nadal.